Hola, bon dia. Doncs, si us sembla, anem a començar. Abans de res, gràcies a totes i a tots per la presència avui en aquest seminari de drets humans, en concret en aquesta tercera sessió titulada Drets humans i discriminacions. Jo sóc Jares Bert Pérez, que sóc tècnica de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans del Departament d'Igualtat i Feminismes, que és la unitat que impulsa i coordina l'estratègia de drets humans de la Generalitat en la qual s'emmarca aquest seminari. Per a qui no conegueu encara aquesta estratègia, un cop comencem la sessió, us deixarem l'enllaç al document marc i altra informació vinculada en el xat. I, a més, al final del PowerPoint de la presentadora també tindreu aquests enllaços. Sense més, dono la paraula al nostre director general per la promoció i defensa dels drets humans, el senyor Adam Majó. Endavant, Adam. Hola, bon dia a tothom. Res, benvinguts a aquesta tercera sessió del Seminari sobre Drets Humans. Avui, com sabeu, parlarem de discriminacions, drets humans i discriminacions. Comentar-vos només que, com segurament també ja sabreu, la Generalitat disposa d'eines per fer front a les discriminacions. Segurament són eines encara que necessiten millorar i encara insuficients, però que ja existeixen. Una és la unitat de delictes d'odi i discriminacions de Mossos d'Esquadra, per casos penals, i l'altra és la que també depèn del Departament d'Igualtat i Feminismes, que és l'Oficina per la Igualtat de Tracte i No Discriminació, a la qual podeu dirigir-vos tant com a ciutadans i ciutadanes, però també com a treballadors i treballadores públics. En aquest sentit, només recordar-vos que com a treballadors i treballadores públics tenim no només el dret i l'oportunitat d'utilitzar aquestes eines, tant l'oficina com la unitat de Mossos, sinó també l'obligació. És a dir, quan en l'exercici de les nostres funcions detectem o sospitem o pensem que s'ha pogut produir algun tipus de discriminació en la relació entre la ciutadania i l'administració o fins i tot en l'interior de l'administració, tenim, repeteixo, no només l'oportunitat i el dret a denunciar-ho, sinó també l'obligació com a treballadors i treballadores públics. Però això ja en parlarem ara tot aquest dematí amb l'Estela Pareja, que ho explicarà molt millor que jo, però sí que voldria insistir, voldria que sortíssim d'aquesta formació d'avui tenint clar aquestes tres coses, que tenim eines, que tenim base legal per fer-ho i, sobretot, que tenim l'obligació també de fer-ho, de lluitar contra les discriminacions per les raons que siguin, que com veureu ara al llarg de la sessió poden ser també molt, molt diverses. Res, molt bon dia a tothom i que gaudiu i que us sigui de profit aquesta jornada. Moltes gràcies, director. Moltes gràcies, director. Bon, abans de començar, comentarem un parell d'aspectes tècnics. Aquesta, com comentàvem, és la tercera sessió de les quatre que conformen aquest seminari. La darrera la tindrem el proper 12 de juny i és la que té per títol Drets Humans Emergents. Tindrem amb nosaltres en David. Bon dia. A cada formació té una durada de 2 hores. Avui acabarem a les 11:30 i, com sabeu, aquesta és una sessió gravada, per la qual cosa teniu tant els micros com les càmeres tancades. Però, tot i així, us demanem que sigui molt participativa. Per l'experiència en altres sessions anteriors, sabem que quan comenteu, quan pregunteu, quan llanceu una reflexió, això enriqueix tota la sessió. Així que, quan vulgueu fer-ho, veieu que a baix teniu dos xats, un que posa Q&K, que és de preguntes i respostes, i un altre que és el xat. En el xat, que és on esteu ara ja saludant tothom, bon dia i de més, en aquest el deixem més per qüestions tècniques i si el vol fer servir la nostra formadora. Però, si voleu preguntar qualsevol cosa o fer qualsevol comentari o reflexió, us demanem que ho poseu en l'altre que posa Q&K o Questions and Answers. No us preocupeu si queda alguna consulta per respondre o si surt després de la sessió, perquè us podeu adreçar al correu corporatiu de la nostra direcció general i la mateixa formadora també deixarà el seu correu professional al final de la sessió. Sense més, ara ja sí, comencem amb la nostra formadora i experta d'avui, que és l'Estela Pareja. Estela és politòloga i ha estat directora de la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat durant més de 12 anys i actualment és consultora i, com dèiem, experta en drets humans i per nosaltres estem molt contents de poder comptar avui amb ella. Endavant, Estela. Hola, bon dia a totes i a tots.
En primer lloc, voldria agrair a la Direcció General per la promoció i la defensa dels drets humans del Departament d'Igualtats i Feminismes i a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per haver organitzat aquest seminari, no?, en motiu de la commemoració del 75è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans i pel fet de tenir l'oportunitat, no?, de parlar o que hagin escollit un tema tan interessant, tan complex i que ens afecta tant en el dia a dia a tots i a totes com és el tema de les discriminacions i la relació i el vincle estret que tenen amb els drets humans, no? És un tema, com deia, ampli, complex. Avui comptem només dues hores, per tant, l'objectiu de la sessió d'avui és donar una pinzellada, una mirada inicial sobre què diuen els drets humans en relació a la discriminació, no? En què consisteix el principi d'igualtat i no discriminació, com s'ha anat, com neix, com es consolida legalment, com va evolucionant, quin és l'abast d'aquest principi i com es va expandint aquest principi al llarg dels anys, no? per acabar ja en l'últim bloc, parlant de quins són els mecanismes de protecció en l'àmbit internacional. Jo parlaré del Sistema Internacional de Drets Humans. Hi ha sistemes regionals de protecció, com sabeu, el Sistema Interamericà de Drets Humans, el Sistema Europeu de Drets Humans, hi ha un sistema també africà, no? A Àsia també hi ha un sistema regional incipient, però hi ha un sistema regional de protecció de drets humans, no? Jo em centraré en el sistema universal, en el sistema internacional, i veurem quins són els mecanismes, deia ja en aquest bloc més final, quins són com es protegeix o com protegeixen els drets humans la lluita contra la discriminació i com protegeix a les persones davant les situacions de discriminació, no? O les diferents formes de discriminació. La sessió ho parlàvem amb les prèvies, no?, quan estàvem provant tots els temes tècnics. La virtualitat, no?, i la no presencialitat té una sèrie de virtuts, no? És que totes vosaltres segurament esteu repartits per la geografia catalana i no ens hem hagut de desplaçar, no?, i ens és còmode poder participar i ens facilita la participació en activitats com aquestes, especialment les formatives, però té la contra de que ens dificulta la participació. Jo no us veig les vostres cares, no sé si m'esteu seguint, si us resulta interessant, si teniu dubtes, si teniu preguntes. Per tant, us animo moltíssim a que feu servir aquesta eina del QIA, no?, que us comentava la Jara, per allò que no ha quedat clar, preguntes, reflexions que vulgueu, no?, que comparteixi jo amb la resta de participants, doncs, sisplau, ho adreceu a través d'aquesta via. Igualment, jo intentaré, i aquí us demano la vostra complicitat, anar-vos fent preguntes i que utilitzarem el Mentimeter, que no sé si esteu, si el coneixeu, si esteu familiaritzades amb aquesta eina, no? Farem dos exercicis per allò, per començar a calentar motors. Ara a l'inici en farem un i a mitja secció en farem un altre, no? Però a part d'aquests dos, diguéssim, exercicis, que sí que us demanaré la vostra complicitat i que hi participeu activament, sí que m'agradaria, doncs, això, que intentaré al llarg de la sessió d'avui, doncs, anar-vos llançant alguna pregunta, no?, i que sigueu actives, no?, en participar-hi per poder fer que la sessió d'avui sigui el més dinàmica i el més interessant per totes i que, a més, com deia la Jara, no?, quedi enriquida amb l'aportació de totes. Doncs, sense més, també us demano disculpes pel tema digital. Anem a l'exercici que us deia del Mentimeter. Ara no se'm mou. Ara, aquí. Ara, pel xat general, en el que us estàveu saludant, els bons dies i tal, us compartiré un enllaç en el que quan el clicareu, us el vaig compartint, que quan el cliqueu, us entrareu en una pàgina on us demanarà que introduïu tres paraules o tres idees. Us l'acabo de compartir. I el que m'agradaria amb aquest exercici és que compartíssim entre totes en què pensem o quines són les idees o quines són les primeres reflexions que ens venen o en què associem el terme o el concepte discriminació, no?, com a punt de partida, abans de començar a veure què diuen els drets humans sobre la qüestió, veure què ens aboca o com ens interpel·la el concepte de discriminació.
us deixo un parell de minuts perquè aneu contestant, veureu que us dona tres camps. Mentre es va fent l'exercici, Estela, em permeto comentar que no ho hem dit abans, que per suposat sí, tant aquesta presentació com altres documents vinculats, com per exemple el que comentava el director de l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, si us enviarà, ho tindreu penjat, perdoneu, a la pàgina de l'Escola d'Administració Pública en els propers dies, en l'apartat de jornades. Molt bé, si us sembla, us deixo una estoneta més perquè veig que veieu que el mapa d'idees continua movent-se, que aneu encara introduint idees, no? Però sí que hi ha diversos conceptes, no? que apareixen més gran. Això vol dir que és més compartida aquest concepte per més persones, no? Que són la injustícia, la desigualtat, l'exclusió, violència, marginalització, racisme, abús, història, segregació, privilegi, odi, diferència... Disculpeu perquè es va movent, no? Però aquestes són idees, o sigui, tots ens movem amb un manca de respecte, vulnerabilitat, no? Anem veient com la idea que tenim de discriminació és força plural, però a la vegada força compartida, no? Diferència, maltractament, violència, dona, exclusió, injustícia, marginal, racisme, pobresa, molt interessant, quasi ha aparegut pobresa, abús, prejudici, invisibilització. Bé, si us sembla, veiem això, no? que ens aboca moltes, ens aboca tota una sèrie d'idees i de conceptes i de termes que són moltíssims, no? Perquè a vegades faig aquest exercici només surten amb altres temàtiques, no amb discriminació, però amb aquestes ens apareixen múltiples idees i múltiples conceptes, però sí que n'hi ha tres que estan gairebé quatre o cinc, no? Que és manca de respecte a diferència, racisme, injustícia i sobretot desigualtat, injustícia i exclusió, que són molt, molt compartides perquè moltes de vosaltres les heu posat com a idees, no? I això a què ens porta? A les múltiples dimensions, no? I a la complexitat que significa la discriminació. Us comparteixo algunes reflexions prèvies. Disculpeu, perquè el PowerPoint va com lent en canviar-me de pàgina. Ara. Dèiem que la discriminació sortien molts conceptes, que hi havia molta pluralitat d'idees, no? Però a la vegada molta concentració en una sèrie de conceptes que tenien a veure amb l'exclusió, amb la injustícia, amb la desigualtat, amb el prejudici. La discriminació té moltes dimensions i d'aquí sortia aquest núvol tan gran amb tants termes petitets, no? Volia dir la pluralitat, no? Que tenim tots en la idea de la discriminació. Té moltes dimensions. Hi ha discriminació directa i discriminació indirecta. Pot donar-se en totes les esferes de la vida d'una persona. La discriminació la podem patir a l'escola, la podem patir dins de la família, la podem patir a la feina, la podem patir en la societat en general, la podem patir a la política, a la salut, a la política, a l'accés a la política, però també a la participació política, en la salut, en l'habitatge, en l'economia, en la cultura. Pot estar present i, de fet, està present, malauradament, o afecta o pot afectar a totes les esferes de la nostra vida quotidiana. La discriminació té diferents causes, no? I aquí en parlàvem algunes de vosaltres les heu apuntat, no? En aquest núvol d'idees, que és una voluntat o una ausència de voluntat política, voluntat que hi hagi discriminació o una ausència de voluntat de protegir determinats grups que es troben en una situació de desigualtat, no? Que era una d'altres de les paraules que heu compartit.
pot tenir una causa jurídica, lleis que siguin altament discriminatòries, no? Ideològica. Hi ha ideologies supremacistes en les que un grup considera o avala que és superior a altres grups per diferents motius, ètnics, religiosos, d'origen, de nacionalitat, no? El racisme estaria en moviments d'extrema o d'ultradreta, no? On defensen els valors d'unes persones per sobre de les altres. Altres causes serien el relat de les majories, no? Que veurem, doncs el relat del, i aquí ho vinculo, no? Amb el patriarcat, el colonialisme, no? De les majories o de les persones que han, o dels grups de persones que han construït un relat històric que té a veure amb la submissió d'una part de la població cap a una altra part de la població. Afecta diferents persones i o grups de persones, no? Arrel de la seva pertinència, com dèiem, a un determinat grup ètnic, per la seva raça, pel seu origen nacional o social, diferent a l'homogeni en un determinat espai social i polític, com pot ser el poble gitano, com pot ser els pobles originaris o els aborígens, o persones que provenen de diferents castes en aquells països on hi ha un sistema de castes. També pot anar dirigida contra persones i o grups de persones que provenen de contexts lingüístics, culturals o religiosos diferents, no? O a les persones i o grups de persones amb diversitat funcional, amb determinades malalties, no? O amb cossos no normatius o per edat, no? La discriminació per edat. O discriminació per gènere, no? La discriminació cap a les dones o per les diversitats sexoafectives o per les identitats de gènere i les expressions diverses de gènere. M'ha agradat que heu posat pobresa perquè a vegades, en el núvol d'idees, no? Perquè a vegades no es té en compte que la discriminació per estatus o condició econòmica existeix, no? La discriminació de la pobresa, no? Per tant, veiem que és molt dimensional i abarca a molts i afecta a molts grups diferents de persones. Cal tenir present que a majors interseccionalitats major és el risc de patir una discriminació, no? I això ho haurem de tenir molt present, tant en la, tant en, com deia el director general, no? Tant en l'exercici de les vostres funcions professionals, però també des del punt de vista, diguéssim, ja més personal, no? I que la normativa i que els mecanismes de garantia i de protecció contra la discriminació han de tenir en compte també que les interseccionalitats, en aquest cas, és molt important tenir-les en compte perquè les discriminacions poden ser dobles, poden ser triples, no? Es discrimina sobre la discriminació. La discriminació té moltes cares i no únicament està present o la practica l'Estat i les estructures públiques, sinó també està extesa en el conjunt de la societat en general, no? Es duen pràctiques discriminatòries dins del sector privat, dins de les empreses, com dèiem, dins de l'àmbit familiar, a l'escola. Per tant, la discriminació és té moltes dimensions, no? Com dèiem. Habitualment, això com a reflexions prèvies, no? Habitualment, les accions o pràctiques discriminatòries afecten a la víctima o víctimes de forma especialment negativa, perquè constitueixen, en la majoria de les vegades, una negació de les característiques humanes més distintives i intrínseques de la persona. I, per tant, és una negació el dret intrínsec com a ésser humà de ser diferents dins de la mateixa condició dels éssers humans, que tots tenim el mateix valor, no? Per tant, hem de tenir molt present, quan parlem de discriminació i de polítiques antidiscriminatòries, aquest efecte tan extremadament negatiu que té i l'impacte que té sobre la persona, no? Tant per previndre-ho com per reparar-lo. És una violació seriosa i persistent dels drets humans, com veurem al llarg de la sessió d'avui. Està prohibida la discriminació en virtut dels tractats internacionals de drets humans i també amb el dret, diguéssim, amb l'ordenament jurídic intern. Està prohibida la Constitució espanyola, article 14, està prohibida l'Estatut d'Autonomia. Catalunya es va dotar l'any 2020 d'una llei contra la discriminació i la igualtat de tracte. Vull dir, està prohibida en tots els àmbits, diguéssim, des de l'àmbit internacional fins a l'àmbit, diguéssim, baixant per tots els nivells, diguéssim, de l'administració i d'organització territorial de l'Estat.
I malauradament, i això no és cap secret, compartir-ho aquí amb totes vosaltres, malgrat els avenços en la protecció de les persones i grup de les persones que veurem que s'han anat realitzant, no? O que heu anat veient ja en les dues sessions anteriors, que s'han anat realitzant en els últims 75 anys en el marc del Sistema Internacional dels Drets Humans, la discriminació encara està molt present en la nostra societat. També, i aquí poso un accent, en els estats democràtics i de dret, i basats en el dret. I aquí poso un exemple que ja en la sessió anterior en Marco Aparicio us va compartir amb vosaltres l'examen periòdic universal que se li havia fet a l'estat espanyol, no? Us convido, ell us va donar els vincles, us convido que si no ho ha entrat a tafanejar-ho, ho entreu i ho tafanegeu, no? Per exemple, un dels elements que es va repetint en l'EPO, en l'examen periòdic universal fet a l'estat espanyol, és les situacions de discriminació, no? Discriminacions que han de ser corregides des d'identitats de gènere, orientacions sexuals, llibertat religiosa i protecció contra la discriminació religiosa, no discriminació en l'àmbit escolar. Bueno, són reptes que encara tenim. I sobretot, com veurem, en els estats democràtics i de dret, el repte més gran no serà tant aquella discriminació directa, aquella discriminació formal, no? Formalment tenim lleis que no són discriminatòries o que prohibeixen aquella discriminació, podrien haver-hi excepcions, no? I per això hi ha els mecanismes per solventar-les i arreglar i subsanar-les, no? Però sobretot en aquelles discriminacions indirectes que veurem més endavant en què consisteixen, però són les que tenim més reptes en les societats o en els estats democràtics i de dret d'anar diguéssim, acabant amb elles, erradicant-les. Tinc una pregunta, perdoneu, perquè vaig veient també en el xat quan acabo un bloc per veure a què em refereixo amb interseccionalitats. Les interseccionalitats, i ara aquí no tinc no us donaré la definició, diguéssim, exacta, però interseccionalitats, quan parlo d'interseccionalitats em refereixo a diferents elements que ens identifiquen com a ésser humà. Per exemple, jo en el meu cas soc dona, en el meu cas potser no és un bon exemple, no? Però el cas en què diverses situacions que podrien ser subjectes a estar en desigualtat en les relacions de poder dins del marc de la societat, no? Per exemple, puguin ser, vagin marcant, per exemple, una dona d'origen estranger, no? Aquí tindríem dues interseccionalitats. Les persones, les dones, no estem encara en igualtat exactament de condicions, patim una sèrie de reptes en quant a igualtat de drets i ser estrangeres també ens dona un cert grau de vulnerabilitat, no? Si a més li sumem a la interseccionalitat de la identitat de l'orientació sexual i som una dona estrangera lesbiana, aquí quan parlava jo de les interseccionalitats, el major risc a patir majors discriminacions, trobaríem que tindria el risc de patir discriminacions o pot ser subjecte a patir discriminacions pel fet de ser dona, pel fet de ser estrangera i pel fet de tenir una orientació sexual diversa. No sé si espero haver respost a la pregunta. Obro parèntesis, no és l'explicació més acadèmica, però perquè es pugui entendre. En aquest segon bloc, per tant, hem vist les dimensions, no? La diversitat, la complexitat que porta en si, no? El concepte de discriminació. I ara el que m'agradaria és que ens centréssim, no? Davant d'aquest fenomen que hem dit que és complex, que és divers, que té moltes cares, que interactuen molts elements diferents, què és el que diuen els drets humans al seu respecte, no? I per aquí, i és veritat que no ha sortit en el núvol, i si ha sortit estava petitet i jo no ho he vist, és a mi un, això potser segurament per deformació professional, quan em parlen de discriminació, a mi el que em ve al cap, o la primera idea que em genera, és principi d'igualtat i no discriminació, no? Que veurem que és el principi rector del dret internacional dels drets humans,
com anirem veient en la sessió d'avui. Llavors, quan parlem del principi d'igualtat i no discriminació, és un dels principis rectors del dret internacional dels drets humans, és un dels principis bàsics, és un eix vertebrador de tot el sistema de protecció i garantia i promoció dels drets humans, quina relació hi ha entre la igualtat i la discriminació? I això és important per entendre-ho, per veure en el relat del dia d'avui, no, com va consolidant-se aquest principi i com es va expanent l'abast d'aquest principi. És àmpliament acceptat que la igualtat i la discriminació són afirmacions positives del mateix principi. La igualtat és absència de discriminació i, per tant, la defensa de la no discriminació entre persones i grups produirà la igualtat. Com deia, aquest principi d'igualtat i no discriminació és un eix vertebrador del sistema de protecció de drets humans, però no sorgeix de la... O sigui, d'on sorgeix i com es consolida? És el que a mi m'agradaria veure com es consolida legalment dins de l'esfera internacional, no? Per poder arribar a ser aquest eix vertebrador dels drets humans. Si bé és cert, i això ho vèieu en la primera sessió amb l'Etzia Ruiz, no? Que les lluites pel reconeixement de drets i, per tant, de protecció de les persones davant l'arbitrarietat i la discriminació portaven segles, i que en determinats àmbits i espais geogràfics s'havien produït alguns avenços, en l'escenari internacional, el principi d'igualtat i no discriminació, des d'una perspectiva legal, inicia la seva consolidació a l'any 45 amb la Carta Fundacional de les Nacions Unides, que ja en el seu preàmbul reafirma la fe en els drets humans fonamentals, en la dignitat, en el valor de la persona humana, en la igualtat de drets i igualtat de drets d'homes i dones i de les nacions petites i grans. Tanmateix, en els seus propòsits, ja, i això és important perquè ja és quins són els propòsits fundacionals de les Nacions Unides, ja apareix el principi d'igualtat de drets. I apareix la promoció i el foment del respecte dels drets humans i de les llibertats fonamentals de tots, sense distinció de raça, sexe, idioma o religió. Per tant, aquest ja és l'origen, si bé dèiem que ja havien hagut avenços i les lluites portaven molts segles en molts àmbits i en diferents realitats territorials, en l'àmbit internacional, a l'inici d'aquesta consolidació i reconeixement legal, vindria amb la Carta Fundacional de Nacions Unides. El principi de no discriminació en l'observança dels drets humans es veu reafirmat en diverses parts del seu articulat, no? I, de fet, afirma que la pau i la seguretat internacional depenen en gran mesura del respecte universal i observança dels drets humans i les llibertats fonamentals de tots, sense distinció, raça, sexe o religió. Per tant, amb aquest primer pas, amb l'adopció de la Carta Fundacional de les Nacions Unides, es consolida a nivell legal internacional, que això prèviament no existia, la igualtat de drets entre homes i dones, el respecte universal i observança dels drets humans i les llibertats fonamentals de tothom i la prohibició de la discriminació, en aquest cas ho acota a quatre supòsits de discriminació o motius de discriminació, que són la raça, el sexe, l'idioma o la religió. La Carta Fundacional, però, no ens defineix el concepte de discriminació. Ens diu que la discriminació està prohibida pels quatre motius esmentats, però no ens diu en què consisteix la discriminació, no? Per tant, hi ha un element de subjectivitat en l'esfera internacional de què constitueix una discriminació dins del marc del sistema de protecció de drets humans. El següent pas important en la consolidació del principi d'igualtat i no discriminació, el trobem amb l'adopció de la Declaració Universal dels Drets Humans que enguany celebrarem el seu 75 aniversari. Especialment pel que fa a la consolidació del principi d'igualtat davant la llei i, per tant, com deia, la relació entre la igualtat i la no discriminació, no? I, per tant, si consolida el principi d'igualtat davant la llei, resulta com a conseqüència tenim la prohibició de la discriminació, no? Us he posat diversos exemples de diferents articles, no? On veiem aquest element inclusiu de fer referència explícitament, constantment, a la igualtat, no?
Tots els éssers humans neixen lliures, iguals en dignitat, en drets. Tothom té els drets i llibertats proclamats en aquesta direcció, sense cap tipus de distinció. I aquí ja veiem que amplia, la Declaració Universal de Drets Humans amplia els motius pels quals podem patir discriminació, o hi ha un reconeixement de que hi ha discriminació basada en raça, color, sexe, llengua, religió, opinió política o de qualsevol altra mena, origen nacional o social, fortuna, naixement o una altra condició. I aquí, amb una altra condició, també ens deixa obert a que puguin entrar altres tipus de discriminacions que no estan explícitament anomenades. A l'article 4 diu: ningú no serà sotmès a esclavitud o servitud. L'esclavitud i el tràfic d'esclaus són prohibits en llurs formes, en totes llurs formes. I finalment trobem, bueno, hi ha molts més exemples, he agafat uns quants perquè els que a mi m'han semblat més significatius, no? I l'article 7 diu: tots són iguals davant la llei i tenen dret sense cap distinció a igual protecció de la llei. Tots tenen dret a igual protecció contra qualsevol discriminació que violi aquesta declaració i contra qualsevol incitació a una tal discriminació. Ara, potser tot això ens sembla... Bueno, em sembla com part de la història, no? Però us heu us demano que fem un exercici de traslladar-nos a l'any 48, més després de la Segona Guerra Mundial, però no només després de la Segona Guerra Mundial, tota la història de la humanitat, no? On hi havia constants, sistemàtiques violacions de drets humans i no hi havia un acord internacional on tot això que ha descrit ja ens digués: ull, tots i totes som iguals davant la llei i la llei ens ha de protegir a tothom per igual. La Declaració Universal de Drets Humans realment és molt revolucionària en aquest sentit, no? I que fos universalment acceptada, tot com insisteixo, a la 75 anys després n'hi ha coses doncs, que ens semblen que ja és la realitat de sempre, no? Però ens hem de posar en que tot això era la consolidació, s'estava consolidant el reconeixement d'aquest principi d'igualtat i no discriminació. Com us deia, la declaració amplia la prohibició de la discriminació i afegeix color, opinió política o qualsevol altra mena, origen nacional o social, fortuna, naixement o una altra condició. No? Els motius, diguéssim, que la Carta Fundacional de Nacions Unides ja havia reconegut. Però ens trobem que continua no definint el concepte de discriminació. Què és una discriminació pels drets humans? O sigui, sabem que està prohibida, sabem que es dona motivada per diferents motius enumerats i que aquesta enumeració ha anat augmentant fins inclòs deixar-la oberta amb qualsevol altra condició, però no sabem en què consisteix aquesta discriminació. No serà fins al 1965, en l'adopció de la Convenció per l'eliminació de totes les formes de discriminació racial, que és el primer tractat internacional que desenvolupa una de les formes definides de discriminació, que trobarem el primer concepte de què és la discriminació, en aquest cas racial, no? Però ja tindrem una base inicial per entendre que és una discriminació, més enllà de la racial, que és una discriminació des d'una perspectiva de drets humans, no? Una definició jurídica i, a més, internacionalment consolidada i reconeguda. Tanmateix, veiem que és un dels primers instruments l'adopció de la Convenció per l'eliminació de totes les formes de discriminació racial. Això mostra la importància que tenia en aquell moment el principi d'igualtat i no discriminació per la comunitat internacional i específicament la discriminació racial, que inclou la discriminació per etnicitat, per ètnia o per pertànyer a un determinat grup nacional. Això també ho hem de posar dins del context dels processos de lluita d'igualtat. S'estava lluitant als Estats Units
contra la política de segregació racial. Estaven duent a terme les lluites anticolonials, les lluites d'independència a molts territoris. No? S'estava configurant tot un nou ordre, o es pretenia configurar un nou ordre internacional que intentava defugir o estava lluitant per defugir d'una política internacional basada en la dominació, basada en el colonialisme. No? En aquell moment tenim la conferència dels països no alineats, a moviments internacionalistes obrers, vull dir, en tot aquell context, no? hem de posar que la prioritat que se li donava en aquesta, en regular i protegir i treballar per erradicar a nivell internacional l'eliminació de les formes de discriminació racial. Com us deia, hi apareix aquesta definició del concepte de discriminació, que hi entraré més endavant. El 66, un any després, s'adopten els dos pactes internacionals, el Pacte de Drets Econòmics, Socials i Culturals i el Pacte de Drets Civils i Polítics, que continuen consolidant, a través de tot el seu articulat, aquest principi d'igualtat i no discriminació. A l'any 79, s'adopta un nou instrument internacional, en aquest cas és la Convenció contra l'Eliminació de Totes les Formes de Discriminació contra les Dones, CEDAW, disculpeu aquells anglicismes, és l'acrònim de la convenció en anglès, és com comúment és coneguda, no? Que és el segon tractat específic contra un tipus de discriminació definida dins de la declaració, no? Que és la discriminació per gènere, la discriminació contra les dones. És un punt important, un punt d'inflexió, no només en la consolidació del principi d'igualtat i no discriminació, sinó també en extensió d'aquest principi, extensió del seu abast, no? Inclou la definició del concepte de discriminació contra les dones i posa l'accent, com veurem més endavant, en les discriminacions no únicament directes, que són les formals, les que estan explícitament en la llei, sinó les de facto, les indirectes. No? I ahí posa l'accent en aquestes discriminacions i diu, ull, el principi d'igualtat i discriminació no només ha de protegir les persones contra, i en aquest cas a les dones, contra la discriminació formal, sinó cap a totes altres formes de discriminació, com poden ser les discriminacions indirectes. No? Per tant, com deia, consolida i amplia o expandeix l'abast d'aquest principi. A l'any 89, he passat ràpid pels dos pactes internacionals, no? Perquè per entrar, després tenir temps per entrar en profunditat en altres qüestions, però sí que és important i és molt rellevant explicar-vos, com us va explicar en la sessió anterior, no? A tots els tractats internacionals, tots els instruments de drets humans tenen els seus mecanismes de supervisió i, per tant, d'exigibilitat, no? del compliment de la norma que ha estat acceptada en matèria de drets humans per part dels estats. En el cas del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, el seu mecanisme és el Comitè de Drets Humans, no? I el Comitè de Drets Humans, l'any 89, emet la seva observació número 18 sobre la no discriminació. I aquesta observació és molt rellevant perquè el que fa és, més enllà de consolidar el principi d'igualtat i no discriminació, és fer aclaracions sobre la interpretació d'aquest principi, no? I, per tant, ja veurem, com veurem ara seguidament, però és en aquesta observació on ens defineix molt clarament què és una discriminació dins del règim internacional dels drets humans, què és una discriminació des d'una perspectiva de drets humans, i a la vegada ens aclareix com s'han d'interpretar algunes de les situacions que s'han anat portant en el si de Nacions Unides i en el si dels diferents mecanismes de drets humans, com s'han d'interpretar diferents situacions que s'han donat en l'aplicació d'aquest principi. Ho anirem veient més endavant, però és una observació molt important en aquesta trajectòria històrica. Tractats internacionals de drets humans, n'hi ha molts més dels que us estic enumerant i tots ells consoliden aquest principi. Tan sols faig referència als que, des de la meva perspectiva, són més claus, no? Perquè contribueixen en aquesta consolidació, desenvolupen una forma específica de discriminació, per tant, l'erradicació d'una forma específica de discriminació i, a la vegada, van ampliant l'abast del que significa aquest principi, no?
El 2006, o sigui, fa res, com aquell que diuen, ara ja fa potser una mica més, però fa res, el 2006 s'adopta la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat. Per què és importantíssima aquesta convenció? En primer lloc, perquè és una extensió al catàleg de drets humans. Reconeix els drets de les persones amb discapacitat de manera explícita i en fa un tractat internacional al respecte, no? Però des de la nostra perspectiva del per què és important, des de la perspectiva del principi d'igualtat i no consolidació, és perquè inclou una discriminació que fins aquest moment no estava explícitament inclosa dins de la definició de motius de discriminació, no? La discriminació per motius de discapacitat. Si bé és cert que la discriminació, com veurem després també més endavant, que tot allò que no està explícitament en la definició de què és una discriminació o en els principis o en la consolidació que hem vist ara a les normes, tant en la declaració com en els pactes, com en les diferents normatives que hem estat veient, encara que no estigui explícitament, no vol dir que no estiguin protegides de la discriminació, no? Però que el fet que s'inclogui i, a més, aquesta inclusió de la definició del concepte de discriminació per motius de discapacitat també contribueix a l'expansió de l'abast d'aquest principi, no? I aquí em remonto a la primera sessió, no? Que parlàvem de que els drets humans no són quelcom estàtic que no vagi evolucionant, no? Sinó que veiem aquesta evolució sovint insuficient, sovint amb reptes d'implementació, no? I realment de que s'executi del gaudi ple i efectiu dels drets humans, però veiem com si el cos dels drets humans cada vegada es va engreixant més i va extenent-se més i es va adaptant més, per una banda, a les lluites, a les fites i a les lluites i a les fites en aconseguir drets i el reconeixement de drets, però a la vegada amb mecanismes de protecció i amb exigibilitat, no? i en aquesta mirada. Perdoneu, perquè estava mirant el chat que m'heu fet una pregunta sobre la diferència entre la discriminació directa i indirecta. Ara, en breus, l'abordaré. El que em semblava important és veure que aquest principi es va consolidant, o sigui, la idea que m'agradaria transmetre-us del que he explicat fins ara és com es consolida aquest principi i com, a part d'aquesta consolidació del principi d'igualtat i no discriminació en l'àmbit dels drets humans internacionalment parlant, i que a més, diguéssim, en paral·lel es va consolidant també en els sistemes regionals i nacionals, sobretot a Europa. A part d'aquesta evolució en la consolidació i en el seu abast, veure què entenem per discriminació. Ara anem a la definició i en breu us explicaré la diferència entre les discriminacions directes i indirectes. Com us deia, no és fins a l'any 65 que tenim... Sí, dèiem que no és fins l'any 65 que tenim la primera definició de què és la discriminació. Fins a aquell moment sabíem que estava prohibida, que tots érem iguals i que hi havia una sèrie de motius pels quals aquesta discriminació estava prohibida, però en què consistia en si la discriminació? La discriminació per motius racials, no? Sí que ja ens fa una primera definició que serà la base de la definició del terme o del concepte de discriminació des d'una perspectiva de drets humans. És la distinció, exclusió, restricció, preferència basada en motius de raça, color, llinatge, origen nacional o ètnic que tinguin efecte per resultat anul·lar o menyscabar el reconeixement, gaudi o exercici en condicions d'igualtat dels drets humans i llibertats fonamentals en les esferes política, econòmica, social, cultural o en qualsevol altra esfera de la vida pública. Com us deia la CEDAW, no? la Convenció contra l'eliminació de totes les formes de discriminació contra les dones, es torna a definir què és una discriminació i la definició de la discriminació, diguéssim, es basa en aquesta primera definició donada per discriminació racial adaptada a
el gènere, el sexe, no? Basada en el sexe per la dona, independentment del seu estat civil, sobre la base de la igualtat de l'home i la dona, no? Però té aquesta primera part de diferència de tracte, no? Prohibida, la distinció, exclusió o restricció, basada en aquest cas per un motiu de discriminació, que seria el fet de ser dona, i la igualtat, o sigui, que no poden tenir, anul·lar o menyscabar el reconeixement, gaudi o exercici de, en plenitud de tots els drets humans i llibertats fonamentals. Però, com us deia, no serà fins l'any 80... Ui, pareu, que no em surt... Ara. No serà fins a l'any 89 que finalment tenim una definició genèrica del terme de discriminació. No sabem, amb aquesta observació general, se'ns aclareix, no? Fins aquell moment, doncs, hi havia un element de subjectivitat, no? Se'ns aclareix què és la discriminació. I com veieu, es basa en aquella primera definició de l'any 65 de discriminació racial, veu de les fonts també de la definició de descripció de discriminació contra les dones i acaba definint o s'acaba definint el terme discriminació amb una primera part que estipula una diferència de tracte, distinció, exclusió, restricció o preferència per uns motius determinats, concrets, no? És com... I aquí veureu com us l'he subratllat. Com la raça, el color, el sexe, l'idioma, la religió, l'opinió política o d'una altra índole, l'origen nacional o social, la posició econòmica, naixement o qualsevol altra condició, o sigui, qui recull la Declaració Universal de Drets Humans, la definició dels motius. I la tercera part de la definició, que és molt important, és que aquesta diferència de tracte basada en uns motius concrets ha de tenir un efecte que és anul·lar o menyscabar el reconeixement, gaudi o exercici en condicions d'igualtat dels drets humans i llibertats fonamentals de totes les persones. I aquí veieu que el com o qualsevol altra condició us l'he subratllat perquè ja us havia avançat amb anterioritat, però especialment ja quan tenim l'any 89 aquesta interpretació feta per un mecanisme, o sigui, això és jurisprudència en matèria de drets humans, no? Un mecanisme el mecanisme de supervisió del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, és que fa, i això és importantíssim per veure l'evolució de l'abast d'aquest principi de prohibició de la discriminació, que deixa clarament obert que està enumerant motius però que no són exclusius. Què vull dir amb això? Que si no estan escrits aquí no vol dir que no existeixin o que no han d'estar prohibits i que no, els mecanismes de drets humans no han de protegir contra aquestes discriminacions, no? Aquest com ens marca que es dona un exemple i ens deixa qualsevol altra condició. I això serà molt important en els anys següents, no? Sobretot a mesura que es vagin conquerint drets i reconeixent drets i hi hagi una major sensibilitat davant de situacions diverses de vulneracions de drets en l'esfera internacional, que recordem, l'esfera internacional són estats sobirans que reconeixen vincular-se i obligar-se en una sèrie de matèries, no? Per tant, ha d'haver-hi una pressió interna d'aquests estats perquè adoptin aquests instruments i els facin seus, no? Aquests dos elements contribueixen en aquesta apertura. I així trobem com no caldria anar-nos a la Convenció dels Drets de les Persones Discapacitades, tot i que en aquesta convenció es defineix que és una discriminació per motius de discapacitat, perquè, tot i que la discapacitat o la diversitat funcional no està inclosa com un motiu explícit de discriminació, tal com és la definició feta en l'Observació General número 18, hi entraria. Per tant, els estats estan obligats, encara que no estigui definit. Espero haver-me entès i disculpeu, perquè ara són aquells moments que, com no us veig les cares i són conceptes una mica abstractes, espero que s'hagi entès. Ara veig que apareixes, no sé si és perquè hi ha alguna pregunta, no? No, per dir-te que tot ok. Ah, que tot ok, perfecte, perquè jo sola em vaig emocionant i no sé si us he perdut. Com us deia, la
la discriminació per motius de discapacitat, com veurem a continuació, i perdoneu, perquè us vaig fent com spoilers, us vaig dient què és el que apareixerà a continuació i no ho acabo d'explicar. I això és perquè ens anem quedant amb el fil conductor, no?, de que hi ha un reconeixement internacional, que aquest reconeixement cada vegada es va ampliant i consolidant en quant al seu abast i en quant a la seva importància, constituint un eix vertebrador dels drets humans, no?, que és el que vinc. No? El principi d'igualtat i no discriminació és un principi bàsic i general des del punt de vista de la protecció dels drets humans. Totes les persones som iguals davant la llei, totes tenim la mateixa protecció per part de la llei. Es prohibeix qualsevol tipus de discriminació per part de la llei i garanteix a totes les persones protecció igual i efectiva contra qualsevol tipus de discriminació. I aquí ara no us llegiré els que hi són, perquè és contra qualsevol tipus de discriminació. Estigui explícitament mencionada, diguéssim, mencionada en els tractats o no. I ara aquí és on us demanaré una altra vegada la vostra complicitat. Perdoneu un segon. Que és, si totes les persones som iguals davant la llei, totes les persones tenim la mateixa protecció per part de la llei, es prohibeix qualsevol tipus de discriminació per part de la llei i garanteix que totes les persones, en virtut d'aquest principi, tenim protecció igual i efectiva. Efectiva vol dir real, no només formal, no només que estigui la llei, sinó que en el nostre dia a dia es preveu i si passa, es corregeix contra qualsevol tipus de discriminació. Ara us voldria fer una pregunta i utilitzarem una altra vegada el Mentimeter. Ara us passaré el vincle pel xat i és: la igualtat de drets i de llibertats significa igualtat de tracte en tota circumstància? I disculpeu, perquè ara haig de deixar un momentet, em sembla, de compartir-vos. A veure, perdoneu perquè no veig res. Us comparteixo pel xat un altre vincle. I si cliqueu al vincle, us hauria de sortir una altra vegada... Ai, no, perdoneu, eh? Us hauria de sortir una altra vegada al Mentimeter. I us donarà una opció de sí o no davant d'aquesta pregunta. Disculpeu que vaig lenta perquè vaig obrint coses. Veig que ja esteu votant, perfecte, perquè jo no ho veia. No us comparteixo la pantalla per donar pistes. Recordo la pregunta. Igualtat de drets i llibertat significa igualtat de tracte en tota circumstància. Ves? Veig que ara fa estona que... no es mou i us comparteixo els resultats. Perfecte. Doncs efectivament, la igualtat de drets... Perdoneu. La igualtat de drets no significa igualtat de tracte en tota circumstància, com heu dit, una àmplia majoria. Era una pregunta una mica trampa, perquè fins ara us estava dient tothom igual, no discriminació, no? I aquí veiem un matís. Amb aquesta pregunta us introduïa un matís que us havia anat avançant, no?, els spoilers que us havia anat fent durant la sessió, sobre els diferents tipus de discriminació i com els tractats, a mesura que va evolucionant el sistema internacional dels drets humans, van reconeixent, no?, aquesta discriminació. I aquí vaig contestant a la pregunta que m'havíeu fet pel xat abans.
Perdoneu, perquè deixo de compartir i us comparteixo... Espera. Sí. Deixo de compartir i us comparteixo la presentació. Com us deia, perdoneu, perquè... Ara. Vaja. Vale. Com us deia, no? En aquesta evolució, que era el que m'interessava que veiéssim, no? En aquesta evolució de com va consolidant-se, com es va ampliant, no? Anem veient les diferents dimensions que quan compartíem a l'inici de la sessió en què creiem que era la discriminació, doncs compartim aquestes dimensions i aquesta discriminació que em preguntàveu, la discriminació directa i indirecta, que és, recordeu, la convenció per l'eliminació de totes les formes de discriminació contra les dones, que introdueix per primera vegada l'accent, no? I diu, ui, que no només de la discriminació directa, que és visible, clara, detectable, aquella que per la condició o situació d'una persona ha estat o podria haver estat tractada de forma menys favorable a una altra persona en una situació comparable, que seria com la formal, la jurídica, la de dret, no? O la que és clara i és evident, de la discriminació indirecta, que és aquella que és un comportament aparentment neutre, però que té com a resultat un resultat perjudicial per a unes certes persones. La discriminació no es realitza per un motiu objectiu raonable i justificat. Aquests tipus de discriminació són molt més difícils de detectar, són més sutils, no? I aquí la SADAU, la Convenció per l'Eliminació de Totes les Formes de Discriminació cap a les Dones, és el primer instrument que posa l'accent sobre aquestes discriminacions i diu, ull i alerta. Per lluitar contra aquestes discriminacions, no únicament lluitarem contra elles reconeixent, o sigui, des d'un punt de vista formal, amb les lleis i la legislació, no únicament prohibint-les, sinó que s'hauran de dur a terme accions positives, s'hauran d'instaurar polítiques públiques i accions públiques, no?, per reduir o eliminar les condicions que generen o faciliten que es perpetuïn aquestes discriminacions. Aquestes mesures d'acció positiva poden ser fins i tot... poden arribar fins i tot a otorgar durant un temps que un sector de la població es tracti amb un cert tractament diferencial, no? I amb això, la Convenció per l'Eliminació de Totes les Formes de Discriminació contra les Dones és molt clara, i això us podeu imaginar que va ser molt revolucionari l'any 79. Insisteixo, no us tanqueu en el marc formal europeu, sinó a nivell internacional, no? Perquè la SADAU és molt clara, perquè diu, si no duem a terme accions positives, serà molt difícil corregir les injustícies històriques que el patriarcat ha generat cap a les dones. Perquè no només hi ha la igualtat formal, sinó hi ha l'efectiva, la real, la quotidiana, no? Llavors, m'agradaria, i ara que és quan us interpel·lo, espero que hagi quedat clara aquesta diferència, no? La persona que m'ho preguntava, m'agradaria que em donguéssiu exemples, si voleu, pel xat aquest privat que només el veig jo i, a més, no sé qui m'escriu, que és absolutament anònim. A veure si us animeu a escriure'm exemples del que considereu que són accions positives, que al final el que busquen és erradicar desigualtats estructurals que existeixen en la nostra societat, fruit d'aquell relat que explicava a l'inici de les majories, no? Del colonialisme, de l'heteropatriarcat, etcètera, etcètera, etcètera. Discriminació indirecta seria el cas, és la pregunta. No sé, la persona que m'ha escrit el tema de la família monoparental, no acabo d'entendre la pregunta. Em diu, discriminació indirecta seria el cas en què ens trobem amb les dones que formen una família monoparental que no es tenen en compte legalment i han d'acudir als tribunals? La pregunta és si això seria indirecte. Si no hi ha normatives que directament les discriminin i és en la pràctica legal, jo entenc que per la pregunta que em fas, perquè desconec el cas en concret,
Entenc que et refereixes a que la llei no la reconeix. Per tant, entenc que és una discriminació, en aquest cas seria directa. Per exemple, un company o una companya, com a exemple d'acció positiva, diu mesures per afavorir la contractació de persones que parteixen de situacions de desigualtat, efectivament. Això seria un exemple d'acció positiva. I un exemple de, mentre aneu pensant i ens aneu compartint exemples de discriminació indirecta, jo, mentrestant, us en vaig explicant un i així us animeu o us dona temps de pensar-hi o de caure i de compartir altres tipus de discriminació indirecta. Insisteixo, les indirectes són complexes i sovint ens deixaran amb el dubte de si és una discriminació o no és una discriminació. I per això, amb aquestes discriminacions indirectes, perquè són comportaments aparentment neutres, haurem d'estudiar i analitzar-les molt bé, perquè són complexes, no? Per exemple, us poso un exemple, que per una feina no qualificada, de cara al públic, s'exigeixi una titulació universitària. Així, a priori, el comportament és neutre, hi ha una oferta de feina o una necessitat de cobrir un lloc de feina, d'una feina de cara al públic que no és una feina excessivament qualificada, és més, és una feina no qualificada i s'exigeix una titulació universitària per demanar, doncs, cap problema que es demani, no? Em sembla que és una pràctica neutra. En canvi, aquesta titulació no és necessària pel tipus de feina que s'ha de desenvolupar. I en la pràctica i en l'anàlisi de què són les discriminacions, en els estudis sobre les situacions de desigualtat, de discriminació, les persones expertes, els grups directament afectats, no? I l'experiència ens demostra que és una pràctica discriminatòria perquè no respon realment a un objectiu raonable i justificat. I l'experiència en matèria de discriminació i els estudis que ho avalen ens mostra que aquesta és una pràctica malauradament habitual per evitar seleccionar o trobar-se en processos de selecció on es presentin persones que poden tenir un perfil que no volem que tinguin, o sigui, que discriminem per pertinença a un determinat grup ètnic, pel color de la pell, per l'origen, perquè no volem tenir persones estrangeres, no volem tenir ningú que pertanyi al poble gitano. Per tant, com veieu, és un comportament aparentment neutre, però que al darrere, quan es posa aquesta mesura que dèiem no és aquest raonable ni justificat demanar una enginyeria tècnica o una titulació universitària per fer una determinada feina de cara al públic, pot considerar-se una discriminació indirecta, no? Un altre exemple de discriminació que veig que no us esteu... Ah, sí, ui, perdoneu, sí que us heu estat animant, que no ho havia visió actualitzat. Val, m'esteu donant exemples, i perdoneu perquè potser jo no he sigut clara, m'esteu donant exemples excel·lents tots d'accions positives, no? Que ara hi anirem i els compartirem la resta de companyes. Desigualtat. Per exemple, discriminació indirecta, eh? Perdoneu perquè, que bé, que heu estat moltes, eh? les que esteu interactuant. Per exemple, una discriminació indirecta podria ser accions de difusió i comunicació de serveis adreçats a tota la ciutadania que no tenen en compte que hi ha persones analfabetes o que desconeixen les llengües vehiculars del país. Correcte? Només d'atenció telemàtica, correcte. Un altre tipus o un altre exemple, perdoneu, un altre exemple de discriminació indirecta seria que per promocionar, per un procés de selecció o un procés de promoció interna en un espai de treball, per promocionar-se internament, un criteri o el criteri que es tingués en compte per dur a terme aquesta promoció interna en el lloc de treball seria que la persona hagi fet hores fora de la jornada, hores extres. Aquest criteri seria altament discriminatori, però seria una discriminació indirecta, no? Aparentment
sembla una mesura o un comportament neutre, però l'experiència, els estudis i la realitat ens demostra que les persones que són responsables de les cures en l'àmbit personal, no? I que cuiden de persones ascendents o descendents, és més difícil que puguin fer hores extres o hores fora de jornada o mobilitat, canvis d'horaris, no? Perquè després de la seva feina laboral remunerada tenen una altra feina no remunerada en l'àmbit de les cures. No? Per tant, aparentment, una mesura que pot semblar no discriminatòria és altament discriminatòria. A més, els estudis i la realitat empírica ens demostra que són les dones, en la seva majoria, no únicament, però en la seva majoria, les que realitzen aquestes tasques de cures dins de l'àmbit familiar. Per tant, estaríem discriminant a les dones. Tanco un moment. Vaig després amb els exemples que m'heu donat d'accions positives. Tanco un moment al xat, perdoneu. Tanmateix, això torno a agafar el fil, eh? Estàvem parlant d'igualtat de drets. Si igualtat de drets i llibertats significa igualtat de tracte en tota circumstància. La Convenció sobre els drets de les persones amb la discapacitat, no? Dèiem que la CEDAW introdueix aquesta mirada de les discriminacions directes i les discriminacions indirectes, i la Convenció, quan deia que la Convenció dels drets de les persones amb discapacitat també ampliava l'abast d'aquest principi, és perquè inclou dins de totes les formes de discriminació entre elles, o sigui, perdoneu, inclou dins de la definició de discriminació per motius de discapacitat tota una sèrie de formes de discriminació, entre elles, la novedosa, defineix la directa, la indirecta, i la novedosa és la denegació d'ajustos raonables. Per ajustos raonables s'entendran les modificacions i adaptacions necessàries i adequades que no imposin una càrrega desproporcionada o indeguda quan es requereixin en un cas particular per a garantir a les persones amb discapacitat el gaudi o exercici en igualtat de condicions amb les altres, de tots els drets humans i llibertats fonamentals. Per tant, amb aquests tres supòsits, veiem que hi ha circumstàncies en les que les persones, per estar en igualtat d'oportunitats i, per tant, poder estar en igualtat de drets i, per tant, estar partir del mateix punt de partida, no haurem de tractar a tothom igual. Ah, perdoneu, que he vist que algunes persones m'heu escrit pel xat general, eh? Disculpeu, perquè jo estava mirant el de preguntes i respostes, no? Activació de diferents recursos socials segons servei municipal atenen recursos. Aplicar persones en situació administrativa. Segons, perdoneu, perquè estic llegint-lo. Acció discriminatòria directa. Activació de diferents recursos socials. Ah, vale, seria com acció positiva, efectivament. Ui, perdoneu, perquè a vegades em va molt lent això i a vegades va molt ràpid. Vale. Per tant, dèiem, igualtat de llibertats i drets no significa igualtat de tracte en tota circumstància, no? Perquè per respondre, per erradicar, per eliminar les diferents dimensions de la discriminació, en algunes circumstàncies haurem de tractar diferent a persones o a grups de persones perquè puguin partir totes del mateix punt de partida. No? Per tant, quines són les distincions entre persones? Seran legals i legítimes i, per tant, no aniran en contra al principi d'igualtat i discriminació quan persegueixen un objectiu legítim com és l'acció afirmativa, i ara entraré en els exemples que heu donat d'acció afirmativa, per fer front a les desigualtats estructurals i aconseguir la igualtat efectiva.
no? Com dèiem, les accions afirmatives, que ja, i disculpeu perquè no havia estat molt clara jo abans en demanar-vos exemples, les accions afirmatives, efectivament, tenen una lògica distributiva, no? I van dirigides a persones i a grups de persones que s'han vist excloses a l'accés de dret i al gaudi d'oportunitats, com dèiem abans. Arrel, i això ho hem de tenir molt en compte, arrel de les relacions desiguals de poder, no? Aquestes, les accions positives, han de ser temporals perquè puguin ser legals i legítimes en virtut del règim internacional dels drets humans, no? Han de ser temporals, proporcionals, raonables i objectives. Per objectives, què vol dir? Que realment, efectivament, existeixi aquella discriminació, aquella desigualtat estructural contra la que volem, contra la que volem treballar, no? I aquí ara sí que vaig a exemples d'accions positives que heu donat per compartir-les entre totes, no? Que estan al xat, disculpeu, perquè això a vegades no va molt ràpid, ets anar obrint, per no deixar-me en cap. Exacte, mesures per afavorir la contractació de persones que parteixen de situacions de desigualtats, deia algú, no? Aquest seria un exemple, no? Per exemple, que en la contractació pública, no? En les licitacions hi hagi clàusules en les que es demana que un percentatge de les persones treballadores de l'empresa que licita siguin d'un determinat, parteixin una determinada situació de desigualtat, bé perquè sigui per diversitat funcional, bé perquè siguin persones, dones de determinada edat, bueno, aquí les clàusules de contractació o clàusules de drets humans, no? Que a vegades els diuen, o els de que incloguin a les persones o que hi hagi en la plantilla un número de persones que tenen identitats de gènere diverses, no? Aquí podríem trobar, a més en l'àmbit internacional, un gran exemples. Els exemples que estem donant no tenen per què ser exemples de Catalunya o de l'estat espanyol, poden ser de tot el món. Una companya parlava de la quota obligatòria de dones que es presenten a càrrecs polítics. Efectivament, aquesta seria una altra acció positiva. Les places per a dones en les oposicions de bombers, efectivament, oposicions de bombers, de policia, a l'exèrcit, no? Que no només hi ha unes places reservades, sinó que a més hi ha tot un procés de sensibilització i d'animar que persones de determinats col·lectius, no? formin part o es presentin en aquests llocs, no? Per exemple, a diferents parts del món, al Regne Unit, per posar un exemple, no? Es va dur a terme una campanya perquè hi hagués una major participació i representació de persones d'origen divers, no? A les forces i cossos de seguretat de l'Estat, no? Perquè s'havien trobat, havien fet anàlisis de qui conformaven la policia, per posar un exemple, i veien que les persones que treballaven en aquell moment en la policia no representaven el conjunt de la societat, no? Perquè hi havia col·lectius o grups de persones que no tenien cap tipus de representació a la policia, no? Plans d'igualtat de gènere, discriminació positiva, reservar quotes de places de l'accés de cossos de servidors públics on les dones estan infrarrepresentades. He parlat de la CEDAW, però això també aplica a altres col·lectius, a dones, a persones amb diversitat funcional, a persones amb backgrounds migratoris o orígens diversos, no? Amb diversitat religiosa. És veritat que no, o sigui, que la nostra societat, la diversitat de la nostra societat no es veu en segons quins estaments i en segons quins espais, no? Accions positives és el que s'anomena també discriminació positiva, em pregunta algú. Sí. Que passa que en terminologia, diguéssim, així legal, no? Parlem d'accions afirmatives, que és com estan contingudes en el marc normatiu dels drets humans, no?
ho heu anat dient, sistemes de quotes, promocions de grups específics subrepresentats en equips directius d'empresa, de l'administració pública, dels cossos i forces de seguretat de l'Estat, de la judicatura, no? Dels diferents estaments de la vida pública, social, econòmica, política i cultural, no? Oferir formacions a grups minoritaris, no? Per poder lluitar contra aquesta desigualtat i poder partir d'aquests punts de partida comuns i referencials, no? Relax, jo us vaig donant altres exemples, relax en criteris de selecció o d'admissió. Us poso un exemple en la meva última vida professional, que treballàvem de mama amb les universitats i amb el departament, per flexibilitzar els criteris d'accés a la universitat per a persones refugiades, no? Persones no parteixen de la mateixa igualtat d'oportunitats. Moltes d'elles no poden demanar la documentació en el seu país d'origen perquè són perseguides, i el primer que els diem és que no poden contactar ni amb els serveis d'ambaixada ni consulars ni amb el seu país d'origen o del país que han sorgit perquè patien persecució, perquè no poden saber que estan aquí per un tema de seguretat. Perquè les seves universitats, en el cas de refugiats per conflictes armats, han estat bombardejades. Llavors, com una persona que estava estudiant dret, ciències polítiques, treball social en el seu país d'origen, quan arriba aquí en condició de sol·licitant de protecció internacional o refugiada, els criteris que se li demanen són impossibles perquè pugui accedir a la universitat, no? Llavors, aquest relax de criteris. Polítiques basades en classes socials, no? Per exemple, hi ha diverses pràctiques en diferents països on es reserven llocs o es dona un major puntuatge a persones que no només tenen les rentes, no? El sistema de renta, de classe a la renta, sinó persones que provenen de zones que tenen índex de pobresa elevat, no? O, per exemple, us poso un altre exemple, la política de veïnatge. Us poso exemples perquè sortim del sistema de quotes, sinó que les accions positives poden ser moltíssimes, no? Per exemple, hi ha una política de veïnatge en el sistema educatiu francès, no? Que hi ha una sèrie de centres educatius que reben més fons i tenen majors oportunitats en quant a inserció laboral, en quant a vincles amb beques i amb relacions amb altres centres educatius, no? En funció de la red per càpita mitjana d'aquell veïnatge, que és d'aquell barri, no? Que estan anomenades com a zones prioritàries educatives, no? Vull dir, aquí aniríem trobant diverses accions, diguéssim, formatives que tenen el que tenen a veure és amb això, amb situacions de desigualtat, posar en el mateix nivell per tenir el mateix igualtat d'oportunitats. El segon distinció per la qual les distincions entre persones que serien legals i legítimes són aquelles que són raonables a la llum de l'objectiu de la norma. I aquí vaig ràpid en aquestes. Per exemple, la política distributiva de la renta. Paga més, qui guanya més? Doncs tractarem dins del principi d'igualtat i no discriminació. Aquest seria un clar exemple de distincions entre persones que són legals i legítimes, no? Un altre seria paga més qui contamina més. O una altra, que a més aquesta distinció ja està des del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, ja està clara que ja anuncia que hi haurà persones que mereixeran un tracte diferenciat, com és el cas dels menors, no? Separar delinqüents, menors d'adults, no? O separar en centres, tenir una atenció especial als menors a diferència dels adults, no? Aquesta seria una distinció de persones que són legals i legítimes. I per últim, trobem que per garantir, disculpeu, després torno al xat, ho dic perquè he vist que algú ha escrit alguna cosa més des de que l'estava mirant. Aquestes no poden ser injustes, o sigui, aquestes distincions entre persones són legals i legítimes, però no poden ser injustes o poc raonables. No poden ser arbitràries, capritxoses, despòtiques o en conflicte amb la unitat i dignitat essencials de la humanitat. Alhora, ha d'existir una relació raonable de proporcionalitat entre aquestes diferències i l'objectiu de la norma.
I suposades finalitats de tracte diferencial que no poden ser objectivament justificades i mesures que són desproporcionades per l'assoliment d'aquest objectiu legítim són il·legals i contràries als drets humans. Per tant, tindríem aquestes excepcions, diguéssim, a la norma del principi d'igualtat i no discriminació, però estan molt acotades i molt determinades i responen totes elles perquè la igualtat entre éssers humans, entre persones i grups de persones sigui efectiva, o sigui, no només normativa, sinó sigui efectiva. I ara, perdoneu, perquè torno. Val. I si ara hem vist com aquest principi d'igualtat s'ha anat consolidant en l'àmbit internacional dels drets humans, hem vist l'ampliació de l'abast, hem vist com es defineix una discriminació, no? I hem vist aquest abast com ha anat a l'abast d'aquest principi ha anat extenent-se, no? I com han entrat diferents mirades del que és la discriminació, de com hem de protegir d'aquesta discriminació, quines mesures s'han de fer, no? Ara sí que m'agradaria centrar la meva exposició, i aquest ja és un dels últims blocs, no? Que ja anem amb l'últim bloc de la sessió, els últims blocs de la sessió d'avui, és centrar-me en quina és la protecció que ofereixen els drets humans en la lluita contra les discriminacions. I aquí trobem que la comunitat internacional, no, ha desenvolupat específicament una sèrie d'instruments i mecanismes per combatre tres tipus de discriminació específica, que ja els hem anat veient al llarg de la sessió d'avui: la discriminació per motius racials, la discriminacions contra les dones i discriminacions per motius de discapacitat. I faig un breu repàs per elles i quins són els mecanismes de protecció que hi ha. El conveni contra l'eliminació de totes les formes de discriminació racial, i aquí us he posat el mapa, bueno, jo m'agraden molt els mapes, i n'he posat poquets, però en aquest mapa, no, perquè veiem la universalitat de l'instrument, no, el que ha estat àmpliament acceptat per la comunitat internacional. El primer conveni és el de l'any 65, com havíem explicat abans, el conveni contra l'eliminació de totes les formes de discriminació racial. Ha estat adoptat per 182 països, 182 estats. Això què vol dir? Que 182 estats han reconegut, o sigui, com a norma pròpia, aquestes obligacions en matèria de drets humans. O sigui, han reconegut en l'espai internacional, però a la vegada que vetllaran perquè l'ordenament intern i les pràctiques internes vagin en consonància a el que diu aquesta convenció. Tot i que veiem que és àmpliament firmat i ratificat, o sigui, adoptat, que forma part del cos jurídic de 182 països, no? Com veiem, i també ho veiem aquí a casa nostra diàriament, no? El racisme i la xenofòbia, malauradament, continuen sent una lacra en ple segle XXI, no? Per tant, és important, i crec que és evident, i per això us he posat el mapa, veure que hi ha uns compromisos internacionals d'erradicar la discriminació racial, que, com veiem per la definició, és discriminació per pertinença a un determinat grup ètnic, nacional, pel color de la pell, per origen, no? Continua, tot i que tenim aquest mecanisme, continua sent una lacra. Però és important saber que 182 països han dit que estan d'acord en erradicar-ho, que han acceptat una sèrie de normativa en matèria de drets humans per protegir, erradicar i protegir a les persones d'aquest tipus de discriminacions i que tenen una sèrie de mecanismes per fer-ho. I això, al final, els mecanismes de protecció, no? Que quina és la protecció que ofereixen els drets humans i com les normatives i com podem lluitar contra aquestes discriminacions des de l'esfera internacional, és important saber-les i conèixer-les, perquè no només ens marca la normativa interna, sinó que en el cas de que la interna hagi estat afrontada, tenim els mecanismes en una societat democràtica de dret, tenim els mecanismes per elevar les queixes, per subsanar-les, si cal, fins i tot fer el reconeixement del que ha passat i subsanar a les víctimes i canviar les normes, no? Però que també a nivell, diguéssim, internacional,
tenim. I això genera uns checks and balances, no? unes pressions i contrapressions que ens explicaven els dos ponents de les dues sessions anteriors. No? Vull dir, que estigui escrit internacionalment i estigui acceptat internacional obliga els estats parts a tenir normativa i comportament acord amb el que s'han dit que es vincularien, però a la vegada ofereix mecanismes a les persones i als grups de persones per denunciar i per fer aquesta pressió des de l'àmbit internacional, des de la comunitat internacional, a l'estat membre de la convenció perquè canviï, modifiqui, subsani, corregeixi aquestes pràctiques. Els mecanismes de protecció que tenim en el marc de la discriminació racial a nivell internacional és el Comitè, per una banda, de l'eliminació de la discriminació racial, que és el principal instrument de supervisió de la implementació del conveni, que, com ens explicava, aquí no entraré en molt perquè ja ens ho va explicar la sessió anterior amb Marco Aparicio, no? Però està format per experts proposats pels estats de la convenció que fan seguiment de la implementació del conveni. Els estats membres elaboren informes del comitè en el que informen sobre els avenços avançats. El comitè fa preguntes als estats membres de la convenció sobre temes que els preocupen, bé, perquè tenen constància que han hagut violacions o vulneracions de drets continguts en la convenció, o bé perquè s'estaven ja implementant una sèrie de mesures i volen fer seguiment d'aquestes mesures que s'estaven implementant. Tanmateix, el sistema, la convenció contra totes les formes de discriminació racial té dos altres mecanismes, a part del comitè d'eliminació, a part del sistema d'informes periòdics, observacions i recomanacions del comitè. Les persones a títol individual poden fer arribar queixes al comitè davant de vulneracions que pateixen de drets emmarcats dins de l'àmbit de la convenció i poden també fer-se queixes d'estat a estat. A títol així de curiositat, ho he posat, les queixes d'estat a estat fins a l'any, o sigui, des de l'any 65 fins al 2018 no se n'havia rebut cap i per primera vegada que s'utilitza aquest mecanisme és amb tres queixes, que a més es fan totes al mateix any. Dues són de Qatar contra l'Aràbia Saudí i contra els Emirats Àrabs Units i una és de l'estat de Palestina contra Israel. La de Qatar contra Aràbia Saudí i Emirats Àrabs Units s'emmarca dins de l'aplicació de mesures coercitives dutes a terme per ambdós països i alguns altres més, amb una crisi diplomàtica que va haver-hi l'any 2017. No sé si us ressona, l'any 2017 va sortir un cas de filtració informàtica en la que a priori semblava que Qatar estava finançant i promovent grups jihadistes i terrorisme islàmic en els països del seu entorn. No? Tot això és una mica obscur. Us dic obscur perquè no està molt clar què és exactament el que va passar. El que sí que va passar és que tota una sèrie de països van, davant d'aquesta situació, van començar a tancar les relacions diplomàtiques amb Qatar i van dur a terme una sèrie de mesures coercitives. Entre elles, l'obligació de deixar el país a totes les persones nacionals de Qatar a deixar els seus països en un plaç de 14 dies. Com passa en la regió, però igual que passa a Europa i a tots parts del món, no? Les persones al final tenim una nacionalitat, però ens movem més o menys, alguns més lliures que altres, no? Però en aquest context hi ha moltes famílies que la mare era qatarí i el pare era d'Aràbia Saudita, nacionalitat, fills amb nacionalitats creuades, no? Tot això genera un tema d'afectació real i de vulneració real de drets de milers de persones que es trobaven afectades que de cop i volta portaven 20 anys visquent a Aràbia Saudita, havien d'abandonar el país i potser eren, doncs això, tenien una família que tota la resta tenia la nacionalitat d'Aràbia Saudita i s'havia d'anar. El Qatar, en aquest cas, posa les queixes que posa contra l'Aràbia Saudita i Emirats Àrabs Units són per la violació de l'article 2, que és la prohibició de la discriminació racial, que inclou, com us deia,
la pertinença a un determinat grup nacional o ètnic, a l'article 4, que és la propaganda supremacista, la prohibició de la propaganda supremacista, i l'article 5, que és la vulneració del tot el que té a veure amb la igualtat de tracte davant de la llei i el ple gaudi efectiu dels drets civils, polítics, econòmics, socials i culturals, no? I l'article 6, que és la tutela judicial efectiva. Ràpidament dir-vos que tot això, bueno, s'obre una comissió ad hoc dins del comitè de l'eliminació de la discriminació racial i, finalment, Catara l'any 2000 el 2021 va demanar la finalització de la comissió i va retirar la demanda, no? I l'expedient va quedar tancat a l'any 2022. En el cas de Palestina contra Israel, l'Estat de Palestina denuncia la violació dels articles 2, 3 i 5 de la Convenció respecte als ciutadans i ciutadanes palestines que viuen en territori ocupat palestí, inclòs a Jerusalem Oriental. L'article 2, com dèiem, era la prohibició de la discriminació per motius racials. El 3 és la prohibició de la segregació racial i l'apartheid, no? I Palestina acusa d'apartheid a Israel en aquesta queixa. I l'article 5, que era el ple gaudi efectiu dels drets econòmics, socials i culturals, civils i polítics, que han estat violentats, no? En aquest cas s'ha fet una comissió de conciliació ad hoc, que tot just es van reunir per tercera vegada, crec, la setmana passada, però que encara està amb treballs. Dir-vos que a part d'aquests tres mecanismes, diguéssim, que és de supervisió del conveni a través del comitè, les queixes individuals i les queixes entre estats, no? Hi ha altres mecanismes de protecció de drets humans que vetllen per la lluita contra les vulneracions de les discriminacions per motius racials. El Comissionat de Drets Humans de les Nacions Unides, hi ha una relatora especial sobre racisme, un grup de treball sobre afrodescendents dins del marc del Consell de Drets Humans, comitè ad hoc, aquest us l'he posat perquè em sembla molt interessant, de revisió de la normativa i actualització de la convenció, no? Fer una proposta de nous estàndards normatius destinats a combatre totes les formes de racisme contemporani, no? Aquesta voluntat d'anar a expandir-se en catàleg, però també en abast, no? I hi ha uns treballs que s'estan fent, uns treballs previs, no? Des de l'any 2007, per poder millorar, diguéssim, aquesta convenció i actualitzar-la a les situacions de racisme contemporani. Hi ha un grup d'experts independents sobre Urban, un grup de treball intergovernamental sobre Urban, que és una conferència que va haver-hi internacional l'any 2001 contra el racisme, la discriminació racial, la xenofòbia i altres formes d'intolerància relacionades, no? Que va treure un pla d'acció, una sèrie, bueno, són grups de treball que estan batllant pel compliment de la lluita contra la discriminació. Discriminació, l'altre grup, i perdoneu que ara poso una mica al play perquè sí que m'agradaria acabar amb dues mencions i tenir temps d'acabar l'exposició, no? I vaig mirant, ara després comprometo a mirar si hi ha alguna reflexió o pregunta abans d'acabar. Trobem la discriminació, com dèiem, grups, discriminacions contra les que es protegeix explícitament, la de racisme. La següent seria contra l'eliminació de totes formes de discriminació contra les dones. Veiem també un mapa blau, ja no és tan blau com l'anterior, perquè veiem un país que és molt gran, que és els Estats Units, que està amb un blau cel, no? Perquè és firmant, però no l'ha ratificat. Però sí que podem afirmar amb 189 països que és un instrument de drets humans àmpliament adoptat i, per tant, és un sistema, és un instrument universal, no? Així, perquè em sembla interessant dir-vos que no l'ha adoptat ni la Ciutat del Vaticà, suposo que per motius, tot i que hi ha dones que hi viuen, la República Islàmica de l'Iran, Somàlia, Sudan, i després Tonga i Niue, no? Però em sembla important perquè em sembla recordar que hi havia hagut una pregunta sobre l'Iran en la sessió anterior. Iran no l'ha firmat ni l'ha ratificat, no forma part de la convenció. Malgrat la seva universalitat, com deia, és altament preocupant l'alt nombre de reserves que conté. Els tractats internacionals de drets humans, en principi, es firmen i es ratifiquen, però hi ha una prerrogativa que està contemplada dins dels mateixos tractats que els estats es poden presentar reserves. Aquestes reserves no poden afectar el nucli dur del conveni. Però, en canvi, amb el de la CEDAW, amb el de les dones, sí que veiem que hi ha moltíssimes reserves. De fet, 50 països han ratificat el conveni amb reserves. És el tractat amb major nombre de reserves presentades. I les reserves, és dubtós, des de la meva opinió, sí que toquen el nucli dur de la convenció, però van ser acceptades. Per què dic que toquen el nucli dur de la convenció?
perquè hi ha reserves sobre la primacia dels codis de dret de família existents. Varis països han ratificat la convenció, però han dit però el meu codi de família no es toca, va per sobre d'aquesta convenció. Codis de família que són clarament discriminatoris i vejants i vejatorios, perdona perquè no em surtarà la paraula en català, contra les dones, no? I en canvi van estar acceptats i aquestes reserves han estat acceptades. A nivell de curiositat, l'estat espanyol també té una reserva. Varis països europeus tenen reserves. En aquest cas, la reserva de l'estat espanyol és respecte a l'ordre de successió de la corona. La convenció no modifica, diu que la convenció no modifica en aquest aspecte les provisions constitucionals. Varis països amb monarquies europees tenen reserves al respecte sobre l'ordre de successió, no? La convenció té un protocol facultatiu de l'any 2000 que estableix que enforteix el sistema de mecanismes de protecció i de garantia dels drets continguts dins de la convenció, no? Com és el cas de les comunicacions individuals, que en el cas del conveni anterior veiem que ja estaven en el conveni, en el cas de la CEDAW no, és per protocol, i la possibilitat de fer investigacions. L'estructura és molt semblant en tots els tractats internacionals. Hi ha l'instrument, el tractat, l'acord, el conveni, el pacte, no? I del pacte, tractat, conveni, acord, se'n desprèn un comitè del tractat o del pacte o del conveni o de l'acord, no? Que el que fa és supervisar la implementació dels acords adoptats, no? En aquest cas és el Comitè d'Eliminació de totes les formes de discriminació contra les dones, que funciona de manera molt semblant al de discriminació racial. I aquí, a més, hi ha tres mecanismes. N'hi ha un mecanisme més, a part de les comunicacions individuals i les queixes d'estat a estat, tenim les investigacions. I les investigacions són especialment interessants perquè habiliten en aquells països que han firmat el protocol i l'han ratificat i no han fet cap reserva respecte a l'article 8 del protocol facultatiu, habiliten al comitè a realitzar investigacions ad hoc sobre temes que els hi preocupin o sobre denúncies, millor dit, perdoneu, sobre denúncies que rebin de violacions sèries i sistemàtiques dels drets continguts en la convenció. Rellevant són, us apunto algunes les investigacions que s'han fet fins ara perquè veieu aquests mecanismes de protecció com funcionen, no? El comitè ha fet una investigació a Mèxic sobre l'abducció, violació i crims contra les dones a Ciutat Juárez a l'any 2004, contra Canadà, ha obert una investigació a Canadà a l'any 2011 per les violències masclistes, desaparicions i assassinats de dones i nenes aborígens, a Filipines el 2015 per violacions de l'accés a la salut sexual i reproductiva a Manila, al Regne Unit el 2018 per restriccions a l'accés a l'avort a dones i joves a Irlanda del Nord, Kirguistan per no haver adoptat mesures o contra els raptes de la nòvia, que és una pràctica que es deu de raptar les noies i després retornar-les, que òbviament generen un prejudici a part de la privació de llibertat i totes les violències que comporten, no? Però que és una pràctica socialment molt acceptada i legalment no prohibida al Kirguistan, no? I va obrir-les una investigació. Una investigació l'any 2019 a Mali per la vulneració de no protegir a les nenes i a les... ni protegir a les nenes ni a les dones, ni perseguir amb multes o penes els autors de pràctiques com la mutilació genital femenina, no? O a Sud-àfrica el 2021 per no adoptar, va obrir un mecanisme d'investigació per no adoptar mesures per prevenir la violència domèstica i protegir a les nenes i a les dones d'aquest tipus de violències, no? Bueno, veieu com van evolucionant, no, aquests mecanismes. Té altres mecanismes, com pot ser el grup de treball de discriminació contra les dones i les nenes en el marc del Consell de Drets Humans, la relatora especial sobre la violència contra les dones i la relatora especial sobre el tràfic de persones, especialment dones i infants. Entrem ja molt ràpidament, perquè vull deixar-me un espai per una cosa, a la Convenció pels Drets de les Persones amb Discapacitat. 186 països l'han ratificat, també és força universal, no? També té un protocol facultatiu i té la mateixa estructura, diguéssim, que els altres dos instruments. Té el Comitè de Drets Humans de Persones amb Discapacitats, en aquest cas són dos els mecanismes, igual que la Convenció per Discriminació Racial, dos mecanismes a part del comitè, que és les comunicacions individuals,
en virtut del protocol facultatiu i les investigacions, igual que passava amb la CEDAW. I aquest cas em sembla, en aquest cas sí que em sembla rellevant mencionar que l'Estat espanyol ha estat investigat per la violació de l'article 24 sobre el dret a l'educació, per l'exclusió estructural i segregació de les persones amb discapacitat del sistema educatiu general per motiu de discapacitat. I ha obert una investigació a l'any 2015 i bueno, han estat amb una resolució al respecte. Hongria, també el 2018, pel no reconeixement de la igualtat davant de la llei de les persones amb discapacitat, o sigui, discriminació directa i reconeixement. I per l'ús fraudulent o suposadament, no, fraudulent perquè ja hi ha l'evidència, l'ús fraudulent de fons europeus per l'internament sistemàtic de persones amb discriminació, no? O a Gran Bretanya, que els hi va obrir una investigació l'any 2013 perquè s'estava reformant la legislació i les polítiques del sistema de la política de benestar social i hi havien hagut retallades molt importants en quant a les prestacions socials que rebien les persones amb algun tipus de diversitat funcional, no? I aquestes retallades afectava directament el ple gaudi efectiu dels drets humans recollits en el marc de la Convenció per a les Persones amb la Discapacitat, no? Perquè veiem quins són els mecanismes i que realment fa que hi hagi modificacions al respecte, no? Aquests processos de diàleg amb els estats parts de la convenció. I ara em direu, i perdoneu que he apretat el... Perdoneu, a part hi ha altres mecanismes, perquè ara volia entrar en un altre tema, hi ha els mecanismes de relator especial sobre les persones amb discapacitat, hi ha una experta independent sobre el gaudi dels drets humans de les persones amb albinisme, una experta independent sobre el gaudi de tots els drets humans de les persones grans, la Comissionat de Nacions Unides pels Drets Humans i les Persones amb Discapacitat, vull dir que hi ha diferents mecanismes també que vetllen per la protecció efectiva de les persones amb diversitats funcionals, no? I ara sí que volia, i perdoneu que havia posat el turbo, perquè volia entrar en... Perdoneu, perquè veig que hi ha... Deixeu-me repassar, perquè així vaig contestant... Comentaris, no? La igualtat en realitat no és efectiva. Les institucions elaboren normes però eviten el seu seguiment i implementació real. És desalentador conèixer els abusos que existeixen i que no persegueixen. Això és una reflexió d'una companya que volia compartir amb totes vosaltres, no? Aquest és un dels grans reptes, que sigui realment efectiva, el que explicava el director general, no? A l'inici de la sessió, no? Ja s'havien creat dues unitats. Bueno, el que cal ara és crear unitats com aquestes, no? Que vetllin realment per l'efectiu, ple gaudi efectiu, no? I aquí és un dels grans reptes. Completament d'acord amb la companya que compartia. Hi ha algunes altres cosetes, però que crec que les aniré responent a mesura que avanci amb la presentació que entra ja en l'últim quart d'hora i espero una vegada temps i tancar-ho bé. Bé, hem parlat la protecció dels drets humans versus les discriminacions, no? I vèiem que hi havia tres tipus específics de discriminacions que tenen els seus instruments i els seus propis mecanismes. Però què passa amb les altres discriminacions que potser no tenen un tractat internacional que les protegeixi i que vetlli per la seva no discriminació? Doncs que són igualment protegides en virtut del principi d'igualtat i no discriminació. És veritat que no compten amb un instrument de drets humans específic de promoció, garantia i protecció, no? Però sí que es fa subsidiària, o sigui, no subsidiàriament, sí que es fa a través de la vulneració dels diferents drets. Què vull dir amb això? Que si és veritat que si hi ha una discriminació racial, hi ha una convenció, hi ha un comitè per la discriminació racial i hi ha tots els mecanismes que us he explicat de la discriminació racial, que hi hagi una discriminació per motius de religió o per motius lingüístics o per la pobresa, per persones discriminació, polítiques que discriminin les persones sense llar, polítiques o pràctiques que discriminen les persones sense llar, aquí hauríem de veure quins són els drets vulnerats. És veritat que no tenen un instrument
parelles per aquest tipus específic de discriminació, però llavors hauríem d'anar a quin ha estat el dret que se'ls ha estat vulnerat o quins són els drets que se'ls han estat vulnerats. Perquè el sistema de drets humans és universal, interconnectat, interdependent, no? I aquesta interdependència i aquesta complexitat del sistema i aquest abast dels drets humans que són, com dèiem, interdependents i universals e inherents a la persona humana fa que si a una persona la torturen perquè per motius econòmics, perquè és una persona sense llar, no? I perquè pateix una discriminació per motius econòmics, ens haurem d'anar a s'ha violat a la prohibició contra la tortura, per tant, aquí hi ha un comitè per a l'eliminació de la tortura, no? O, per exemple, llibertat d'expressió de grups religiosos o de minories lingüístiques, si els drets lingüístics són vulnerats en l'esfera internacional, perquè a nivell regional també tenim un altre mecanisme, a nivell internacional, el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics reconeix la llibertat lingüística i reconeix una sèrie de drets lingüístics, no? Per tant, haurem d'anar al Comitè de Drets Humans, que és el mecanisme del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, serà com el mecanisme que tenim de protecció i garantia, no? Igualment, hi ha diversos altres mecanismes, com són grups de treball del Consell, que tot això no em repeteixo perquè aquests els vau veure a la sessió anterior. Grups de treball del Consell de Drets Humans, relators, experts especials, que el que fan és fer investigacions ad hoc, rebre queixes, rebre informes, veure com es vulnera el dret, fer propostes de com aquest dret podria millorar-se la seva protecció efectiva en contra de la vulneració del dret, no només formal, sinó efectiva, no? Tenim tota aquesta sèrie de marc, no? Tot, insisteixo, que no hi hagi un tractat internacional que protegeixi específicament contra la discriminació, no vol dir que ens quedem orfes sense tenir aquest àmbit de protecció. Ens l'oferirien la resta de tractats i el que hauríem d'anar a veure és quins són els drets que han estat vulnerats, violentats o violats, no? Per anar a utilitzar un mecanisme o un altre. Però què passa, i aquí volia entrar ja en els últims minuts, què passa amb el col·lectiu, amb la protecció del col·lectiu LGBTI, què passa amb el col·lectiu per orientació, les discriminacions per orientació sexual i de gènere? I per què volia parlar específicament d'aquestes? Doncs perquè és de les que potser en l'àmbit europeu més es parla, però menys es parla en l'àmbit internacional i el que més preocupació està causant, perquè les violacions són massives i el que s'està qüestionant és si tenen protecció o no les discriminacions per orientació sexual i identitat de gènere en l'àmbit dels drets humans. A Catalunya ho tenim claríssim que sí, l'estat espanyol també, a Europa també, no? Però a nivell internacional, que és el que estem mirant ara, està més discutit, no? I hi ha moltes reticències. De fet, a molts països es criminalitza greument a les persones transgèneres per les seves expressions i identitats de gènere. A més de 70 països, les pràctiques sexuals consensuades entre persones adultes del mateix sexe estan penalitzades penalment i almenys en 5 estats estan castigades amb la pena de mort, no? O contemplen la pena de mort. Perdoneu, perquè ara torno a fer... I tornem a allò d'abans. És veritat, a allò d'abans em referia a aquelles discriminacions que no tenen un tractat específic. És veritat que no existeix, un mecanisme específic de protecció contra la violència i la discriminació al col·lectiu LGBTI, que la discriminació per orientació sexual i identitat de gènere no consta explícitament com una discriminació prohibida, però recordeu tot el que hem estat parlant al llarg de la sessió, tots els estats estan obligats en virtut del dret internacional dels drets humans, a promoure i a protegir els drets humans a totes les persones sense discriminació. I com us deia, malauradament, malgrat aquest principi i aquesta claretat somera al respecte, no, encara hi ha moltes resistències a nivell internacional, tot i que s'han anat fent avenços importants a mesura que les lluites pel reconeixement de drets del col·lectiu LGBTIQ han anat avançant. Especialment evident és a partir dels anys 90, sobretot em refereixo a l'àmbit internacional, no? I aquí us poso 3 exemples de punts d'inflexió. El Comitè de Drets Humans amb la resolució del cas de Tunen versus Àustria. Hi havia una sèrie de lleis altament homofòbiques a Austràlia on prohibien les relacions consensuades entre adults del mateix sexe.
i el comitè va resoldre que era una vulneració greu del dret a la intimitat i a la privacitat. I això va, aquesta resolució del comitè va fer canviar les lleis australianes, no?, en aquest respecte. Un altre punt d'inflexió el trobem l'any 2011 amb la resolució del Consell de Drets Humans en relació als drets humans per orientació sexual i identitat de gènere. Un punt d'inflexió perquè és el Consell, no és un mecanisme de supervisió d'un tractat en concret, no? O sigui, jurisprudència, per dir-ho així, sinó que és un òrgan polític, és el Consell de Drets Humans, no? Que està format per estats membres, que fa aquesta declaració, que fa aquesta resolució. I l'any 2016 el Consell de Drets Humans crea un mandat d'una persona experta independent per la protecció contra la violència i discriminació basada per orientació sexual i identitat de gènere, que és un altre avenç, no? Però és veritat que, sí, com deia, totes som igual davant de llei i les orientacions sexuals, les discriminacions per orientació sexual i identitat de gènere són prohibides i haurien d'estar protegides. La resposta internacional a aquest tipus de violacions de drets humans està fragmentada i inconscient. I aquí us poso un esforç que es va fer en l'àmbit internacional per part d'una coalició d'organitzacions de drets humans, que són els principis de Yogyakarta sobre la aplicació dels drets humans en relació a l'orientació sexual i identitat de gènere del 2006. No? Aquests principis són fruit d'un anàlisi profund de tot el cos normatiu i jurisprudencial del règim internacional dels drets humans i la seva aplicació en l'àmbit de l'orientació sexual i identitat de gènere, amb l'objectiu d'aclarir les obligacions dels estats sota la legislació dels drets humans, i estableix una sèrie de principis rectors de protecció contra la discriminació per orientació sexual i identitat de gènere i protecció a les persones que, diguéssim, entrarien dins del col·lectiu LGBTIQ+, no? Com els drets humans sí que els apliquen amb elles també, no? I hi ha una revisió, no? Quan veiem aquest procés d'evolució, hi ha una revisió l'any 2017 dels principis de Yogyakarta. Així doncs, les obligacions, i ara sí que ja, i perdoneu, ara miraré preguntes i respostes si hi ha alguna reflexió o alguna pregunta, però ara sí que ja entrem a la fase final. A tot això, quina és l'obligació de l'Estat, no? Els estats membres del règim internacional dels drets humans, no? Quina és l'obligació de l'Estat a fi de garantir aquest principi d'igualtat i no discriminació? Respectar. Aquesta exigeix a l'Estat d'abstenir-se interferint al gaudi dels drets humans i no legislar en contra, ni legislar, ni exercir en contra, ni executar polítiques que vagin en contra dels drets humans. Té l'obligació de protegir. Aquesta obligació de l'Estat obliga l'Estat a preveure les violacions de drets humans i vetllar pel seu compliment, o sigui, la prevenció, el protegir, i el garantir el ple gaudi efectiu dels drets humans, per tal de promoure l'adopció de mesures legislatives, econòmiques, judicials, per aconseguir l'efectiva realització de drets, de terme mesures d'acció positiva per assegurar l'adequat desenvolupament i protecció dels drets de les persones i els col·lectius. I quines són les principals mesures que des del sistema de Nacions Unides es consideren que s'han d'aplicar per erradicar totes les formes de discriminació? Doncs es tradueixen en 5 accions que no funcionen una per si sola, sinó que han d'anar, diguéssim, en pack, no? Que és la legislació, prohibir i castigar, i ressarcir, subsanar, reconèixer, sensibilització, incidència social, no? Sensibilitzar la ciutadania, canviar patrons, prejudicis, mirades, no? Que dèiem que la discriminació en aquesta dimensió de la discriminació, no? Que no només és exercida per l'Estat, sinó per la societat, en l'educació, dur a terme iniciatives educatives i formatives, en la formulació d'accions positives i polítiques actives en la lluita contra la discriminació i la igualtat d'oportunitats, i dur a terme mesures participatives, fer participar la societat, però especialment els grups que es troben en una situació de desigualtat estructural i que, per tant, hi ha que escoltar-los, saber quines són les dificultats que tenen a fi de poder legislar, sensibilitzar, educar i dur a terme accions positives, no? La participació activa.
I molt ràpidament, els reptes són moltíssims, com heu vist, són immensos, són molts, no? Tot i que us volia traslladar que m'ha anat avançant, que s'ha anat avançant, no? En consolidació i ampliació i extensió del mandat, no? Tot i que els canvis no són segurament lo ràpids, efectius i eficients que ens agradaria a totes, no? Però concretant-ho amb quatre ítems, és fer realment efectiu el principi d'igualtat i no discriminació, especialment la discriminació indirecta. Especial atenció a les persones i grups de persones que no han format històricament part de les estructures del poder, també en democràcia, i que per tant poden estar subjectes a patir discriminació. Aquí estic parlant no només de dones, estic parlant de persones estrangeres, independentment de la seva situació administrativa, estiguin resolts administrativament o no, estem parlant del poble gitano, estem parlant de multiplicitat de grups i de persones. Incorporar de forma més efectiva les interseccionalitats, no? En aquest anàlisi de les discriminacions i veure com la legislació, però les polítiques públiques, l'acció i l'inacció pot afectar, no? L'approach del do not harm, el fer o el no fer, pugui fer mal o no pugui fer mal, no? Tenir un anàlisi, hem vist que és molt complex, tenir anàlisis basats en estudis i en veure com anem incorporant de forma més efectiva aquestes interseccionalitats i continuar avançant en el desplegament de catàlegs de drets, així com els mecanismes d'accessibilitat pel ple gaudi efectiu dels drets, no? Això són com grans, aquí podríem entrar. Jo he començat la sessió dient-vos que era un tema complex i que tenia un gran abast, no? M'agradaria que acabéssim la sessió, tenint una visió molt general, no? I que tinguéssiu ganes d'aprofundir més, no? Perquè és una temàtica que realment podria portar a fer diverses sessions per anar aprofundint de tots aquests temes. L'Afganistan, comparteixo alguns dels comentaris, no, abans de tancar la sessió, perquè m'ha donat la sensació que en els últims moments no els he mirat. L'Afganistan ha subscrit la CEDAW, però des del 2021 que estava governant els talibans s'ha convertit en un és totalment contradictori. És més teòric que real, efectivament. Però els mecanismes estan i van existint, no? I aviam si em deixo alguna cosa. Bueno, hi ha algunes que us contestarem per correu electrònic perquè són molt més complexes en els minuts que ens queden, però agrair-vos moltíssim l'atenció i especialment la participació. M'ha agradat moltíssim i agrair-vos perquè això facilita moltíssim a qui està aquí sol i només em veig jo a mi mateixa i el PowerPoint, no? Veure que hi ha una interacció real amb totes vosaltres que no us estic veient, no? Així que moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Quedo a la vostra disposició. Ara la Jara suposo que us ho explicarà, però bé, sigui el correu... Ah, perdoneu, que m'he deixat l'última. Perdó. Dona, Jara, espera. Tranquil·la. Ara no em surt això. Teniu aquí tot el conjunt de correus i d'informacions que segurament són del vostre interès. I moltíssimes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies a totes i a tots, com deia la formadora Estela Pareja, per la vostra assistència avui i molt encaridament per la vostra participació, perquè, com bé deia la formadora, això enriqueix moltíssim el desenvolupament de la sessió. I unes gràcies molt especials a tu, Estela, per aquesta magnífica exposició que és tan, tan interessant. I gràcies un cop més també per posar de relleu i posar èmfasis i focus en aquells col·lectius que moltes vegades estan més vulnerabilitzats i que és ben interessant posar sobre la taula quines obligacions hi ha i sobretot quines eines hi ha i tenim per poder acompanyar aquests i poder fer efectius determinats drets. Als participants, les participants, recordar-vos que tenim una darrera sessió d'aquest seminari, que la tindrem el 12 de juny sobre drets humans emergents. Tindrem en David Bondia amb nosaltres i que en la informació que us hem posat en el xat i que també tindreu en el PowerPoint de la formadora d'avui, recordar-vos que aquest és un seminari que s'engloba dintre de l'Estratègia de Drets Humans de la Generalitat de Catalunya, que hem aprovat aquest any, que consta de tres eixos, que els podeu mirar en el document que teniu en la nostra web, però que el tercer pilar consta de la celebració d'un seguit d'actes durant tot l'any en tot el territori, perquè estem commemorant el 75è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans. Així que us animem a que entreu en la web i podeu veure
quines altres accions estem portant a terme, que tenim també actes en territori. El proper el tindrem el 15 de juny a Igualada i tractarem el dret a la pau, però tenim molts més actes programats al llarg de tot l'any, així que us animem a que entreu i, per suposat, quedem a la vostra disposició per qualsevol consulta, proposta o qualsevol comentari que ens voleu fer arribar. Si us sembla, tanquem aquí la sessió. Gràcies de nou, Estela. A vosaltres. Adéu-siau.